evidentment, com bé has dit, s'han fet diverses campanyes en el tema de reciclatge, s'ha incidit molt i inclús tots els anys, en el mes de febrer, fem la notícia del que s'obté com a ingrés en aquest ajuntament per el tema del reciclatge del cartró i del vidre i dels envasos, perquè al final el medi ambient és un tema que tots pensen que és algo abstracte, de futur, per al planeta, però realment cal implicar-se en el dia a dia perquè al final el medi ambient també és una qüestió d'estalvi i també és una qüestió d'euros, és a dir, si no reciclem, no sols de la venda que fem a Ecoembes del cartró, dels envasos i del vidre tenim uns ingressos, sinó que a més el fem orgànic, baixa el pesatge i baixa les restes que tenen que no són orgàniques i per tant a l'hora de pagar la tassa en els abocadors és molt menor, que també arriba a reincidir en el rebut del FEM de la ciutadania. Per tant, estem parlant no sols d'un manteniment del medi ambient, no sols que estem al segle XXI i hi ha una preocupació molt important per deixar un futur als nostres fills, als nostres descendents i deixar-los una terra i un planeta del que puguen gaudir com nosaltres, sinó també cal pensar en el tema econòmic que suposa un estalvi d'ingressos o un estalvi de despeses per a l'Ajuntament i que al final van a revertir en prestació de millors serveis. Com per exemple, nosaltres hem estat peleant i ara Ecoembes ens ha donat 6 o 8 contenidors més d'envasos que se van a repartir i van a completar les illes i se completen perquè o no n'hi ha o es plenen els contenidors que n'hi ha, el que vol dir que la ciutadania està responent a totes les campanyes que des de la regidoria s'estan fent i això penso que és molt important.